Un cop més, estem a l'antiga fàbrica d'Estrella d'Am per assistir a una cita amb la millor música en directe i la millor cervesa. 105 Confidencial amb RAC 105 i amb Pastora. Només en mi. Ara sé que hi ha dos mons que al mirar-se s'atrapen i ara sembla que són com d'una altra galàxia. Felicitats per aquest nou disc, Una altra galàxia. Quina ha estat la reacció dels seguidors tant de Catalunya com de fora de Catalunya amb aquest primer disc en català? La veritat és que ha sigut molt bona. Estem bastant contents de com respira el tema, perquè ja feia temps que estàvem girant molt per aquí, pel territori, i d'alguna manera ens ho devíem, no? O els hi devíem. Com sonen aquestes noves cançons a l'escenari? Sonen canyeres. De fet, nosaltres sempre al directe no és que fem un disc i fem tot el directe amb aquell disc, no? Sinó que agafem com les cançons que veiem més aptes pel directe i aleshores crec que aquest disc han entrat 4. Aleshores anem com quitando, poniendo i anem així, però sonen molt bé. Ara sé que hi ha dos mons que al mirar-se s'atrapen. Què tal el concert? Com ha anat això? Molt bé, molt bé. Realment al·lucinant. M'ha fet llàstima que s'acabés. Gràcies a RAC 105, a Estrella d'Am i a Pastora, sobretot. Cerveseta, bona música. Cerveseta, bona música, petit comitè, molt bé, molt bé. Quan la gent s'anima, s'aixeca de la cadira, és un moment més emocionant que en un concert habitual. M'ha agradat moltíssim. Què fas després, tu?